un plaer tornar a trobar-me amb tu. Benvingut a Més que viure. Gràcies per acompanyar-nos. A l'efecte que una cosa o persona produeix sobre una altra, en diem influència. Podem comprovar algunes influències de manera pràctica, mitjançant un fenomen físic que coneixem com magnetisme. Podem veure mitjançant el magnetisme com un imant atrau un tros de ferro. De la mateixa manera, el magnetisme que provoca el pas de l'electricitat per unes bobines és capaç de moure grans motors o aixecar pesos enormes. Quan sortim a l'exterior des d'un lloc fosc, la intensitat de la llum fa que tanquem els ulls perquè ens resulta molest. El soroll excessiu influeix sobre el nostre aparell auditiu, fins i tot pot arribar a produir danys importants a la nostra oïda. El sol i la lluna exerceixen tal influència sobre el mar i els oceans que en alguns llocs poden veure com el nivell de l'aigua puja i baixa fins a 15 metres. De la mateixa manera, la victòria o la desfeta del nostre equip favorit influeix sobre el nostre estat d'ànim, provocant-nos eufòria i bon humor o tristesa i enuig. La contaminació influeix en el nostre aparell respiratori. L'excés de treball influeix sobre el nostre sistema nerviós. I tot això sobre el nostre rendiment i cansament. Constantment estem sotmesos a influències de fenòmens físics o ambientals. Però hi ha també influències humanes de les que no ens podem lliurar. Pares, germans, amics, professors, veïns, companys de feina, ciutadans amb els que ens creuem a l'autobús tots els dies o a l'ascensor. No podem deixar de rebre influències constantment i en qualsevol activitat que fem. Aquestes influències les podem qualificar de bones o dolentes, positives o negatives, constructives o destructives. Si col·laboren a que la nostra vida sigui més productiva, plena, alegre i moralment positiva, les denominem bones influències. Per una altra banda, si ens arrosseguen actituds, comportaments o pensaments que la nostra societat considera moral i èticament inacceptables, les considerem negatives o destructives. Posem alguns exemples. Si el nostre veí té el costum d'escoltar música a gran volum a les 3 del matí, ho considerarem una influència negativa perquè no ens deixa dormir, no podem descansar i a l'endemà no estem en bones condicions per afrontar el nostre treball o emprendre els nostres estudis. Si els nostres companys ens animen a consumir substàncies que resulten tòxiques per al nostre organisme, ho considerarem una influència negativa perquè ens du a costums perjudicials per als nostres hàbits i estils de vida. Si deixem que les influències negatives perdurin, acabarem fent coses perjudicials i, el que és pitjor, incorporant a la nostra forma de ser i de veure la vida aquestes coses i actituds nocives. No obstant això, podem adoptar aquelles influències positives que ens animen a seguir hàbits saludables com fer esport, ampliar els nostres estudis, col·laborar amb obres socials, ajudar la comunitat. Si deixem que s'incorporin a la nostra vida, ens ajudaran a ser persones saludables física, mental, social i espiritualment. Els experts en aprenentatge ens diuen que la repetició d'una acció és la base per incorporar-la a la nostra manera de ser, és a dir, a aprendre-la. Tots recordem aquella frase de «sembra un acte i colliràs un hàbit». «Sembra un hàbit i colliràs un caràcter». «Sembra un caràcter i colliràs un destí». Els mateixos experts ens diuen que el repetir una acció 30 vegades o durant 21 dies arriba a gravar-la en la nostra ment. Si, a més,
reforcem aquesta gravació de forma periòdica, serà molt difícil que l'oblidem. Quan més d'hora en la nostra vida realitzem aquest aprenentatge, més difícil serà oblidar-lo. Quan érem petits, vam aprendre a nedar, anar en bicicleta. Tots recordem que ens va costar algunes caigudes o alguns glops d'aigua. Però al final vam sortir triomfants i se'ns va quedar gravat l'exercici fins que ens van tornar experts excursionistes, bicicleters amb els amics o amb els companys de jocs, o acabàrem competint pel trofeu del millor nedador a l'estiu i el guanyarem. La qüestió és que al pas del temps no se'ns ha oblidat nedar o anar en bicicleta. Efectivament, la repetició d'aquest acte va formar amb nosaltres un costum positiu que no hem oblidat. El mateix passa amb les altres circumstàncies. Alguns van rebre influències negatives d'amics adolescents que els van induir a fumar i, sent ara persones d'edat avançada, encara segueixen fent-ho i sabent que és un hàbit perjudicial per la seva salut i la d'aquells que els envolten. Esborrar un aprenentatge reforçat per la repetició constant és una cosa molt difícil, encara que no és impossible. La nostra pregunta ha de ser: per qui ens deixem influir? Quina classe d'influències deixem que ens afectin? Les coses que veiem per la televisió o les webs per les quals naveguem ens acosten a diferents ambients, la influència dels quals ens beneficia o ens perjudica. Els amics amb els que compartim el nostre temps d'oci també ens influeixen de manera positiva o negativa. Els ambients que freqüentem igualment deixen en nosaltres la seva influència. En la nostra vida poden haver-se introduït influències no desitjables que han alterat el nostre cos i la nostra ment. Existeix una manera de desfer-nos d'aquestes influències? Aquesta és la bona notícia. Sí que hi ha. La Bíblia ens diu, en el llibre del profeta Isaïes: "Veniu ara i raonem, diu el Senyor. Encara que els vostres pecats són com la grana, com la neu seran blanquejats, i encara que siguin vermells com el carmesí, com blanca llana quedaran." Un cop li van presentar a Jesús una dona acusada d'adulteri. Eren els principals dirigents religiosos els que ho feien. Llançant acusacions i exigències enmig d'un gran renou popular. Les lleis jueves consideraven aquest acte com un delicte i prescrivien la mort per lapidació per a qui ho realitzava, tot i que també requeria que el cònjuge ho fes fos qui tirés la primera pedra. El mestre els va mirar i no va respondre res. Ni va realitzar cap comentari sobre les acusacions que presentaven aquells homes. Davant la insistència dels acusadors, Jesús es va limitar a mirar-los i a no pronunciar cap paraula. Després de veure's enfrontats amb els seus propis pecats, tots van marxar, deixant a la dona enfront a Jesús. Quan el silenci va presidir el lloc, Jesús li va fer veure a la dona que els que l'estaven condemnant ja no ho feien i li va dir: "Tampoc jo et condemno. Ves i no pequis més." Sí, amic, no importa el trencat que estiguis per les influències que has rebut. No importa si la teva vida no ha transcorregut pels camins més adequats. No importen les conseqüències que estiguis patint per les influències rebudes. Déu té una solució per tu. Si les influències dolentes entren en tu, deixa que sigui Déu el que influeixi en tu. La teva vida canviarà, perquè Déu té capacitat per fer canviar qualsevol circumstància, fins i tot les més amagades en el més fons del nostre cor.
Si les influències que fins avui has rebut t'han deixat empremtes indesitjables, deixa que sigui Déu qui t'influeixi. Segur que sortiràs guanyant, perquè per a Déu no hi ha res impossible. I si vols saber més sobre el que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.es. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@hopmedia.es. Trobaràs el Déu que pot ajudar-te a canviar la teva vida. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí. I fins al proper programa.